com va? Mediació escrita. Este serà el tema del vídeo d'avui. Este tema l'he dividit en dues parts, la part purament teòrica, que serà la del vídeo d'avui, i l'aplicació pràctica, que la desenvoluparé en un vídeo posterior, confia tindre'l el més aviat possible. Comencem. El primer de tot, el primer que hem de fer és llegir l'activitat, llegir la tasca. Hi ha una infografia. El tema de la mediació mitjançant la infografia no és l'única de les possibles tasques d'esta destresa, però serà la que analitzarem avui. Llegim l'enunciat perquè ens marcarà quin tipus de text hem de generar, per a quin públic, qui som nosaltres, quin context hi ha, quantitat de paraules màxima i mínima, temps que tenim per a crear aquest text, etc. Llegim i veiem, doncs, per exemple, la tasca que proposa jo en l'activitat consisteix a crear un discurs per a una reunió de pares en la qual jo sóc el director i els exposa quines mesures aplicarà el meu centre, el nostre centre, per a treballar amb els alumnes el tema de l'addicció a les xarxes socials, amb esta informació. En el cas de la prova de l'Escola Oficial d'Idiomes, del C2, trobo que era, i la infografia parlava d'un impost que havien aplicat a les Balears sobre el turisme i demanava que creàrem, crec que era un correu electrònic en què un treballador de l'oficina exposava als seus companys aquesta informació per a recollir iniciatives semblants al context nostre. Una vegada tenim clar què demana l'activitat, comencem. Primer pas, identificació i selecció de la informació pertinent. Tota la informació que hi ha ací no tan sols no és important, sinó que l'he de treballar, com veurem posteriorment. He d'extreure allà que siga essencial, allà que si no posa el corrector em penalitzarà. Hem de tindre també en consideració que no puc posar-ho tot, ni tampoc puc posar-ho exactament igual perquè em posaran copia el text, no. Això formarà part de la segona part, però aquesta primera és extracció de la informació, allà que no pot faltar, informació essencial, informació rellevant. Una vegada tinc clara aquesta informació rellevant, passem al segon dels passos, que és el processament de la informació, l'aplicació pròpiament de les estratègies de mediació. Estratègies de mediació hi ha diferents, com ara sintetitzar, resumir, reformular, comentar, comparar, citar, adequar a la situació concreta. Aleshores, en aquest segon apartat el que farem serà, una vegada extreta esta informació, l'adeqüe al meu text i l'expose, l'explicite al públic, de manera que si és un correu electrònic, com vos dia, per a uns companys de l'oficina, el que faré serà destacar de la infografia que he vist allà que ens interessa, però no tot, ni tampoc copiat, sinó de vegades resumint, de vegades destacant alguns aspectes, comentant uns altres, aplicant, per exemple, la tasca que fe jo, a veure, hi ha informació sobre què són les addiccions principals, quins són els afectats en la nostra, tant en joves en general, en el nostre territori. Aleshores, de tot això destacaré, resumiré, sintetitzaré, concretaré o ampliaré
el que m'interessa per al meu text. Una vegada tinc este segon pas, aplega ja l'apartat de la creació del text. He de produir un text, com sempre, com en la resta de textos de les proves unificades de certificació, adequat, cohesionat, coherent, respectuós amb la normativa, ric i variat d'acord amb el nivell. Per tant, ara produïsc el text, ja vos dic, en aquest cas el discurs per als pares, on de l'Escola Oficial d'Idiomes, un correu electrònic, crec recordar als companys, crea un text, primer de tot, adequat. És a dir, en la meva tasca, jo sóc el director, el públic són els pares que tenen un coneixement del centre concret, estem en una zona determinada, i el tipus de text és un en concret, el gènere, etc. Si és un correu electrònic té unes marques, si és un altre tipus de text, com sempre, títol, autor, signatura, data, etc. Totes aquestes marques són, tots aquests aspectes són els aspectes de l'adequació. Aquesta informació que he sintetitzat i que he processat, ara l'adapta i crea un text adequat al context, emissor-receptor, etc. En segon lloc, el text que crearé ha de ser coherent i cohesionat, amb una estructura, amb uns connectors, dividit en paràgrafs, amb l'ús dels signes de puntuació correctes. De vegades, perdoneu este apunt, els signes de puntuació hi ha alguns alumnes que els han de treballar un poc més, primer perquè en lloc de connectors escriuen signes de puntuació, sovint la coma, i es fa un text inintel·ligible o poc ric. Els connectors els hem de dominar i els hem d'utilitzar. El text ha de ser clar, entenedor i a més ha de ser coherent. I per fi, el nostre text ha de ser respectuós amb la normativa, és a dir, no tindré faltes ni de morfosintaxi, ni d'ortografia, ni tampoc barbarismes, i a més ha de ser suficientment ric i variat, d'acord amb el nivell al qual ens presentem. Si ens presentem especialment als nivells C1 i C2, hem de demostrar que tenim un coneixement de llengua adequat. No podem, sempre posem un exemple, no podem estar repetint-nos quan escrivir un text, quan li passeu al corrector, el corrector també té la funció d'observar les vegades que utilitzeu una paraula i la vostra riquesa. Per exemple, no sé, pense la turisme en el text de l'Escola Oficial d'Idiomes. Si jo poso l'impost turístic per aplicar al turisme, perquè sovint per a l'estiu s'incrementa molt la població per la plegada de turistes. Vull dir, en poques paraules, en un paràgraf he utilitzat 3 vegades la paraula turisme. Ahir he de demostrar la riquesa del meu vocabulari, perquè el nivell C2, torna a dir, és el més alt i he de demostrar que tinc una varietat de vocabulari. Aleshores, el meu text ha de tindre un lèxic, però també unes fórmules gramaticals suficientment riques, suficientment variades. Bé, este és el vídeo que he fet, l'apartat teòric. El proper vídeo, ja vos dic, faré l'aplicació pràctica. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per haver-lo vist. Moltes gràcies per les vostres crítiques. Intente fer-ne cas. Us convido també a subscriure-vos si vos ha agradat. Opre Roma. Adeu.